Palafrugell i estem a la residència de Sant Bartomeu cursant unes activitats que se diu servei comunitari. I bueno, avui ens hem presentat, també s'han presentat ells amb nosaltres, ens hem comunicat una mica i bueno, també... Ens han explicat les activitats que farem durant el llarg d'aquest trajecte i ara estem fent una activitat de fer decoració nadalenca junt amb els companys i doncs estem disfrutant. Estem fent unes flors de Nadal i ho estem disfrutant molt i estem molt agraïdes d'estar aquí amb els padrins. Estoy aquí ¿cómo se llama? La residencia con los niños del instituto de Barbens, de Bellpuig, haciendo manualidades y me gusta. ¿Se lo pasa bien? Y me lo paso bien con ellos. Vols que ho faci jo, això? Sí. Vale. Hola, em dic Sabrin i ell es diu Nora, som de quart B i avui hem vingut a la residència de Sant Bartomeu per fer servei comunitari. El que hem fet avui ha sigut presentar-nos amb els padrins, hem parlat una mica de com era la nostra rutina i tal, i després ens hem dedicat a fer un projecte de manualitat sobre l'època del Nadal. I bueno, ha sigut un dia molt interessant. A ver, había una suelta. Ja estic apuntant tots els noms de com ens diem cada un i llavors així després sabrem com ens diem i no ens caldrà tot el rato preguntar els nostres noms. Molt bé, veu? Teresa, què us han ficat aquí, al pit? Què porteu? Han pegat no sé què. Què és això? Una etiqueta. Una etiqueta? El nom? Amb el meu nom. El seu nom, així ens coneixerem tots i totes. Juana, ¿qué está haciendo? ¿Qué hace? Trabajar. Trabajar, a eso, venga, ándale. Intento por lo menos. Muy bien. Hace muy bien. Ha quedat bonica. A veure com ha quedat això. Mira. Així soles? Molt bé. Hola, estem fent la segona sessió de la residència i ara estem pintant les flors que hem fet per Nadal de la residència i doncs jo estic aquí amb el Ramon ajudant-lo a pintar i ens estem passant molt bé. Què estan fent aquestes noies? Manualitats, el que els agrada més, trien i ho fan. Jo em vaig fer moltes manualitats, moltes, però fer rellotges del menjador, fer coses de ceràmica. Molt bé. I tinc moltes coses fetes. Però bueno, tot s'acaba i tot s'ha de tornar a començar un altre. I Aurora, com ho veus això? Bueno, vaig tenir moltes ganes de treballar
allà aquestes noies, quedarà molt xulo, Ala, embrutam-nos els dits ara, sort que és blanquet. A ver, enséñame. Ensenya-li a l'Albert, oita. Una mica els dits, una mica. Sí, los dedos todos blancos. Aquí tenemos a la señora Juliana. Usted se llama Juliana, ¿no? No, Felipa. Felipa, no, Juliana. Ah, que no sabeu qui és aquesta? La Glòria. Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow.